Hola, molt bona tarda. Desmantellament de 8 torres d'alta tensió a la finca de Can Bogunyà, a la zona del Llac Petit. Estructures que feia una dècada que estaven fora de servei. Els hi expliquem en uns moments, abans altres temes, en titulars. La moció de censura a Sabadell és ara una qüestió de dies. Al ple d'aquest dimarts s'han visualitzat les posicions irreconciliables entre l'equip de govern i l'oposició en bloc. L'Ajuntament no pot aturar la plaga de l'escarabat morrut que afecta les palmeres canàries de diversos punts a la ciutat. L'insecte es menja tot l'interior de l'arbre fins que l'asseca en menys d'un any. El 7 de març se celebrarà la nit de l'esportista, que distingirà els millors esdeveniments, esportistes, entrenadors, equips i clubs del 2012. 10 candidats de 8 disciplines diferents opten a millor esportista. Feia 10 anys que ja no s'utilitzaven. Per això l'Ajuntament de Terrassa va demanar a Endesa el desmantellament de les 8 torres a la finca de Can Bogunyà. La companyia les va desmuntar al desembre i avui ha començat a retirar-les amb un helicòpter. Endesa ha desmantellat aquest dimecres 8 torres d'alta tensió a la finca de Can Bogunyà, a la zona del Llac Petit. Les estructures formaven part d'una antiga línia elèctrica entre Manresa i Can Barba que estava fora de servei des de feia més de 10 anys. A petició de l'Ajuntament de Terrassa, Endesa ha procedit a la retirada de les torres que havien estat prèviament desmuntades al desembre. Les característiques de l'operació han fet necessària la utilització d'un helicòpter que ha traslladat les peces fins a un camp de cultiu sense ús, on posteriorment es farà la gestió de la ferralla. Les torres en desús no suposaven cap perill, però sí algunes disfuncions en el medi natural. La millora a nivell paisatgístic és indubtable, perquè bueno, és una millora considerable, malgrat romanen encara moltes torres, que és bastant inevitable, diguem-ne que això és important i és el que més valorem, el fet de que bueno, és una millora pel paisatge, per la fauna i per tot l'entorn natural en general. El consistori terrassenc ha detectat una altra línia elèctrica sense servei que transcorre paral·lela al traçat de la que s'ha retirat. Després d'haver-ho confirmat a Endesa per demanar també el seu desmantellament, la companyia els ha comunicat que té previst recuperar-ne l'ús en breu. A Terrassa hi ha 250 palmeres canàries que cada vegada estan més afectades per l'escarabat morrut. Combatre aquesta plaga és complicat i car, per això la majoria d'espècies infectades s'han d'acabar sacrificant. Només al Parc de Sant Jordi ja se n'han hagut de talar 3. El Servei de Jardineria de l'Ajuntament de Terrassa es mostra impotent per aturar la plaga de l'escarabat morrut que afecta les palmeres canàries situades en diversos punts de la ciutat. L'insecte s'introdueix a l'arbre i es menja tot el seu interior fins que l'asseca en menys d'un any. A Terrassa hi ha censades 250 palmeres d'aquesta espècie situades a la via pública, a les que s'han d'afegir les que estan plantades en solars privats. En el cas concret del Parc de Sant Jordi, de les 11 palmeres que hi havia, els operaris han hagut de tallar-ne 3 que ja s'havien mort i que corrien perill d'infectar la resta. Poder combatre aquesta plaga de l'escarabat morrut s'està convertint en una tasca gairebé impossible i alhora molt costosa. La plaga és molt difícil de que se pueda detener porque es muy complicado, es muy costoso. Hay unos tratamientos que lo hace de químicos, que lo hace la Generalitat, pero que no son eficaces, está demostrado que son muy caros y no son eficaces. El problema es que de momento no hay ninguna forma de poderlo destruir. L'escarabat morrut és un insecte originari d'Àsia. Es va introduir a la península Ibèrica pel sud el 1995. Va trigar 10 anys a arribar a Catalunya i a Terrassa es coneixen casos des del 2010. Un cop infecta la palmera, el primer símptoma és la caiguda de les fulles i es fa difícil que l'arbre pugui viure. Terrassa acull entre avui i demà el 5è Congrés Nacional de Legionel·la i Qualitat Ambiental. Experts de tot Espanya es reuneixen per estudiar com preveure aquesta malaltia, que en la darrera dècada a Catalunya ha provocat més de 300 brots i una quarantena de morts.
Les torres de refrigeració, els centres sanitaris i els balnearis són algunes de les instal·lacions on pot proliferar la legionel·la i provocar infeccions. L'any passat es van fer 3.840 inspeccions per evitar malalties. Es van revisar el 65% de les torres censades, el 86% dels centres sanitaris i el 90% dels balnearis. 140 tècnics i directors de laboratoris de tot Espanya i un de Colòmbia es reuneixen al Vapor Universitari. Durant dos dies se celebra el 5è Congrés Nacional de Legionel·la i Qualitat Ambiental organitzat pel Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari, CRESCA, del Departament d'Enginyeria Química de la UPC. Els experts diuen que cada any es produeixen a Catalunya entre 23 i 43 brots de legionel·losi. En Catalunya, notificados también durante esta serie de 11 años, hemos tenido 300 en la secuencia cada uno de estos años, 338 brotes con 1.500 afectados, 1.144 enfermos hospitalizados y 42 defunciones. Si el focus d'infecció és l'aigua dins de centres sanitaris, la mortalitat és molt superior. Així, en els darrers 11 anys s'han produït 55 brots en hospitals, 111 malalts i 16 morts. Malgrat els protocols de prevenció i actuació, els experts creuen que la conscienciació dels responsables de les instal·lacions de risc i la formació de tot el personal són els principals reptes en la lluita contra aquesta malaltia. A més retallades en sanitat, més lentitud a les llistes d'espera. Així ho ha afirmat la diputada del PSC al Congrés, Esperança Esteve, en una xerrada a la seu dels socialistes terrassencs. Per Esteve, els drets sanitaris són bàsics a l'estat del benestar i s'estan retallant a tot l'estat de forma alarmant. Les retallades o ajustos en el sector sanitari a Catalunya comporten un augment de les llistes d'espera dels hospitals catalans. Així ho denuncien els socialistes, que també recorden que les retallades en serveis sanitaris del Partit Popular, com ara el transport, els àpats hospitalaris o el pagament de medicaments, comporten la pèrdua de drets bàsics per a tota la ciutadania. Això és com una casa, no? Que mica en mica se li van traient parets i cada vegada queda més al descobert, perquè quan les ajudes públiques, és a dir, quan l'Estat es fa petit i desapareix lo públic, queda el ciutadà molt desprotegit. Si a sobre no tens feina, no tens manera de sobreviure. Aquí a Catalunya com es manifesta? Doncs es manifesta bàsicament a les llistes d'espera. Malgrat que hi ha un cribatge que per poder diferenciar allò que és urgent d'allò que no és urgent, tenim constància de que les llistes d'espera estan afectant en bastants casos a l'atenció i sobretot al diagnòstic. Sota el títol Salut, un dret de totes les persones, la diputada ha fet una xerrada a la seu local del PSC en defensa dels drets sanitaris com un dels puntals de l'estat del benestar. Unes retallades que el Partit Popular vol aplicar a tot l'estat i que, a banda dels ajustos, contemplen la privatització d'hospitals i de serveis. Tensió i crispació al ple de l'Ajuntament de Sabadell celebrat aquest dimarts a la tarda. El retorn de Manuel Bustos a l'alcaldia precipita la moció de censura que l'oposició reservava com a darrera opció. L'anunci podria fer-se en qualsevol moment. La moció de censura a Sabadell és ara ja qüestió de dies. Al ple d'aquest dimarts es visualitzava que les posicions de l'equip de govern d'una banda i de l'oposició en bloc de l'altra eren del tot irreconciliables. Era la tercera sessió plenària des que va esclatar el cas Mercuri i l'última presidida per l'encara alcalde accidental Juan Carlos Sánchez. I és que aquest dijous Manuel Bustos té previst tornar a l'alcaldia després d'apartar-se en dos mesos voluntàriament. El ple va ser molt tens i interromput diverses vegades per un públic crispat. Donar la cara des del primer. Bustos, com en la sessió anterior, tampoc no hi era. L'oposició mai no ha descartat la moció de censura, però sempre l'ha deixat com a última opció i el retorn de Bustos ha estat la gota que ha fet vessar el got. Els cinc grups ja no hi veuen alternativa i l'anunci pot arribar en qualsevol moment. Facin el que han de fer i poder tirar la ciutat endavant. I si no, el que ha de ser tothom. Al final ens veurem tots abocats a prendre altre tipus de decisions molt més rotundes, tot el seu temps i després se'n lamentaran. A los partidos nos corresponde responder ante las exigencias de los ciudadanos y es algo que el equipo de gobierno no está haciendo en todo este asunto. Vostès han tingut l'oportunitat de canviar les persones, però han preferit tancar-se en banda, han preferit la complicitat.
Han preferit la fidelitat partidista. Les coses són com són, no com ens agradaria que fossin. De la reacció de vostès, que ha de ser la correcta, i si no, de la reacció i de l'organització de l'oposició per resoldre-ho. Lo que más me preocupa no es el grito de los violentos, ni es el grito de los corruptos, ni de los que no tienen ética. Lo que me preocupa es el silencio de los buenos. Señores socialistas, lo que preocupa es el silencio de los buenos. L'equip de govern insisteix en culpar l'oposició de fer un judici paral·lel del cas Mercuri. Si vostès volen fer un judici ètic, pensin que també està en dubte la seva dignitat. No només dels qui tenen persones imputades en les seves files, sinó de tots els partits polítics. Es pensen que vostès no estan perdent confiança amb la seva actitud? La societat necessita respostes. Els tres regidors imputats van acabar abandonant el ple. Ricard Estrada deixava el seu lloc a mitja sessió. Una estona després ho feien Paco Bustos i Joan Manau. Dels 13 regidors que té el PSC es va quedar en 9. I en només 8, durant 5 minuts, els que la cadira de l'alcalde de Sabadell va quedar buida. Com en l'anterior ple, l'oposició va bloquejar la majoria d'acords. Uns punts els van tombar i els altres no van ser votats perquè l'alcalde accidental els va retirar. Iniciativa es va desmarcar de la resta de l'oposició en 4 punts per no perjudicar col·lectius desafavorits. CiU, PP, l'Entesa, Iniciativa i Esquerra Unida van tornar a aprovar en bloc una moció per substituir de les seves responsabilitats els càrrecs electes i imputats pel cas Mercuri. Cap d'ells no hi era present. D'explicar i defensar-se en els termes... Prop de 400 estudiants de secundària participen avui en una jornada de portes obertes al campus de la UPC a Terrassa. Arribats de 68 escoles i instituts de Catalunya i Mallorca, prenen part en tot un seguit d'activitats que els orienten sobre els estudis que s'imparteixen a la UPC. Els futurs universitaris han estat rebuts pel delegat del rector, Francesc Estals, i per regidor d'Universitats, Juan Antonio Gallardo. El curs que ve, les 5 escoles de l'UPC al campus de Terrassa impartiran 14 graus, 3 segons cicles i 7 màsters universitaris a més de 5.000 estudiants. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Superior del campus de Terrassa. Arreu de Catalunya. No deixem l'àmbit educatiu. L'alumnat de l'Escola Municipal d'Art s'oposa a l'increment de les matrícules a través de taxes. Així ho han mostrat amb una concentració davant del centre. Els estudiants han arribat també a tallar el trànsit al carrer Colom durant uns minuts. La protesta dels estudiants de l'Escola Municipal d'Art es repetirà avui demà, dijous, coincidint amb els 3 dies de vaga que s'estan duent a terme a secundària, batxillerat i formació professional. En el cas de l'Escola d'Art, els estudiants mantindran cada dimecres la protesta per mostrar el desacord amb les taxes i amb la política educativa de la ciutat. La Federació d'Associacions de Veïns presenta una al·legació al Pla de Millora de la Franja Nord aprovat per l'Ajuntament. Els veïns demanen que, de moment, no s'urbanitzi al voltant del quart cinturó fins que el Ministeri de Foment es pronunciï sobre la continuïtat de les obres. A més, també reclamen menys representació política al Consell de Districte. La Federació d'Associacions de Veïns demana la suspensió provisional de l'urbanització al voltant de la B40, al nord de la ciutat, a l'espera de la decisió del Ministeri de Foment sobre la continuïtat de l'autovia. També reclamen que s'acabi, després d'anys de retard, el tram Abrera-Terrassa. El que volem és que una obra començada, en què s'ha fet una important inversió, que és necessària per la ciutat, s'acabi, que és el tram Abrera-Terrassa en aquest moment. Això és el que demanem. I referent al projecte, que l'Ajuntament de Terrassa té sin suspens provisionalment l'urbanització d'aquest sector fins que el Ministeri de Foment es pronunciï sobre si prolonga o no prolonga el tipus arbitral i quan farà els estudis corresponents a declaració d'impacte ambiental i el projecte de traçat. Quina perspectiva hi ha? Si no tenim això, no ens podem adelantar urbanitzant i gastant uns cèntims en uns serveis que realment després potser no tindran cap eficàcia. Aquesta és la principal al·legació que la Federació ha presentat al Pla de Millora de la Franja Nord, aprovat per l'Ajuntament i ara en exposició pública. El consistori ha iniciat els tràmits per renovar l'informe d'impacte ambiental del quart cinturó, que està caducat. D'altra banda, la Federació ha fet una proposta sobre el funcionament dels consells de districte per incloure'l al futur reglament de participació ciutadana.
Entre d'altres punts, els veïns volen menys representació política a canvi de més participació veïnal. Lo que planteamos es que el Consejo de Distrito no sea exclusivamente, como ha sido hasta ahora, un órgano de información, sino que facilite la participación, la deliberación y también la toma de decisión. La eliminación de la representación de los partidos políticos en el Consejo de Distrito. La razón es que consideramos que los partidos políticos ya tienen un órgano, que es el Pleno del Distrito y las comisiones municipales, y por lo tanto no tiene sentido su participación en un órgano de participación. Els veïns volen que aquests òrgans consultius siguin més de participació real i de presa de decisions que fins ara. La SACOT va oferir ahir a la tarda una conferència d'un jove emprenedor terrassenc. Es tracta de Pau García, un empresari que als 17 anys ja va fundar la seva pròpia empresa, iOS. iOS va formar part dels inicis del que avui es coneix com a Cloud Computing. Fruit d'aquest treball, ha aconseguit diversos reconeixements, com el Premi dels Prínceps d'Astúria i de Girona Impulsa Empresa 2010. García va parlar a la seu de la patronal sobre com reinventar-se i sobreviure en temps de crisi. Part de les seves explicacions es poden trobar en altres llibres que ha publicat, on recull experiència i consells per tirar endavant una idea emprenedora. L'últim d'ells es titula Tens una idea, però encara no ho saps, i s'ha venut als Estats Units i a Mèxic. Quina sort que aquí no hi hagi de la tren per poder mirar endavant. Jo sempre explico que no serà per qualsevol persona. El restaurant Imperial acollirà el proper 7 de març la nit de l'esportista. Ja es coneixen els 60 nominats que opten a les 11 categories. Entre els candidats a guanyar la de millor esportista trobem noms com Roc Oliva, Carla Campo, Xavi Hernández o Jaume Leiva. El 7 de març se celebra la nit de l'esportista al restaurant Imperial, que distingirà els millors esportistes, entrenadors, equips, clubs, dirigents i esdeveniments del 2012. El jurat d'aquest certamen ja ha fet públic els prop de 60 nominats que opten a les 11 categories. A la distinció més preuada, la de millor esportista, hi opten 10 candidats de 8 disciplines esportives diferents. Roc Oliva i David Alegre en hoquei, Carla Campo, Sarai Cascón i José Antonio María en natació, Gemma Gutés en waterpolo, Xavi Hernández en futbol, Jaume Leiva en atletisme, Marta Claret en bàsquet i Mustafa Shadliki en boxa. Durant la gala també es premiarà la promesa de l'any, distinció a la qual hi opten el nedador Albert Puig, la gimnasta Laura Gamell, la patinadora Carla Vila, la ciclista Elisabet Escursell i la jugadora d'hoquei Júlia Pons. L'equip masculí de l'Atlètic, el femení del natació del Club Natació Terrassa, així com el sènior B de la JET, el Club Deportiu Camparellada de Futbol i el Futbol Sala Bonaire hi opten el millor equip. En la categoria de millor entrenador, els 5 candidats són Roger Pallarols, Eduard Vera, Jordi Valls, Rafa Aguilar i Ton Fígols. Millor entitat esportiva, dirigent, dedicació al món de l'esport, organització d'esdeveniments esportius, esport adaptat, suport i col·laboració econòmica i fita en l'esport escolar són la resta de categories que es premiaran durant aquest certamen. Parlem ara d'esgrima. Dilluns els oferíem imatges de la Copa del Món Floret que el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa va organitzar a Can Llofresa. Paral·lelament a aquesta competició, l'entitat agarenca va dur a terme diumenge un torneig d'espasa en categoria absoluta. Hi van participar alguns dels millors tiradors i tiradores de Catalunya, procedents de la Sala d'Armes Montjuïc, de l'Amici de l'Esport i de l'Esgrima Mataró i del Club Anfitrió. La jornada es va disputar amb una fórmula que afavoria la pràctica de més combats, amb rondes en categoria mixta. De la representació local cal destacar la tercera posició aconseguida per Marina Borrego. També va ser finalistes Paqui Sánchez i Maria Alet. En categoria masculina, l'agarenc Jaume Amorós va caure en quarts de final amb tan sols 2 tocats de diferència. La seu de l'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dimarts al vespre la presentació de la darrera novel·la de l'escriptor i periodista Martí Gironell, titulada L'últim abat. L'acte ha estat organitzat per la Casa del Llibre, el CAU i el mateix Ateneu i ha comptat amb una nombrosa expectació de públic que ha volgut escoltar les paraules del seu autor. L'últim abat figura en l'actualitat entre els llibres més venuts.
La trama narrativa gira al voltant del monestir de Sant Benet de Bages. La història se situa al segle XVI i barreja intriga, suspens i corrupció en la política i en l'Església. Al final de l'acte, Martí Gironell ha signat diversos exemplars del seu llibre. I avui ens acomiadem amb imatges de les dues exposicions de fotografia que acull aquests dies Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La primera, Retrats, és una col·lectiva amb instantànies de Cecília Coca, Pia Codina, Lluís Clotet i Teresa Llordés, entre d'altres. La segona, Contactes, ens mostra fotografies fetes per Jordi Gual. Totes dues són fruit del treball del laboratori creatiu dels Amics de les Arts. La informació continua a la Ràdio Municipal de Terrassa i al portal terrassadigital.cat. Que acabin de passar un bon dia. Fins demà.